Jo què sé, el 8. Va. Doncs amb 5, almenys si el trobem el comprarem. 4. A mi mentre em toqui m'és igual. 8. 6. No ho sé. 6. Jo demanaré el que toca. Jo penso aquest any el 3. A nosaltres ens agrada el 5. El 7. En 8. Jo el 6. Pues segons la meva filla el 18 i ella l'encerta bastant. Yo creo que el 9. Ahora el 9. Amb 2. No sé, 5. Amb 7. Amb 7. Aquest any amb 7. Amb un 8. Tengo la corazonada que hace 27. Si no el gordo, uno de los importantes. Diu que entre 8 o 9. Un 8 Jo o soc un la 9. bruixeta també. Hem passat de llarg, no ens hem volgut quedar a la cua perquè hi havia massa cua. Però després hem tingut un pinxasso i hem dit, és una bona senyal, això vol dir que no ens teníem que haver anat. I ara el RAC arregla el pinxasso i nosaltres fem cua.